Oh, que bé que tirin el barri a terra. Que bé. Una vella coneguda olor, de Josep Maria Benet i Jornet. Viure, viure, viure sempre. No voldria morir mai. El conte Arnau, de Joan Maragall. Un conte gairebé de por. Polzet, de Charles Perrault. Només la solitud coneix la seva melodia. Raül, de James Tyrrell. El món és un escenari, però els papers de l'obra estan mal repartits. El crim de Lord Arthur Saville, d'Oscar Wilde. El cor de l'home és una mar. Tot l'univers no l'ompliria. Canigó, de Jacint Verdaguer. Volíem canviar el món o fer becaines? Els baixos fons, de Màxim Gorki. Si ens punxeu, no sagnem. El mercader de Venècia, de William Shakespeare. Una tribu amb mil anys d'història. Trifulques de la catalana tribu, de Víctor Alexandre. Hi ha coses sagrades que ningú no pot tocar. Rei i senyor, de Josep Pous i Pagès. Val més que tothom sàpiga la veritat. Agost, de Tracy Letts. I què pintàvem nosaltres en tot aquell terrabastall? Mequinensa, de Jesús Moncada. Projecte T6. Arriben els nous autors. Jordi Oriol, Marc Angelet, Marília Samper, Nau Albert i Marcel Borràs. Teatre Nacional de Catalunya.